En aquest videotutorial veurem com podem treballar amb diverses autoformes introduïdes en un document de text del LibreOffice Writer. De fet, si volem seleccionar una autoforma d'un document de text, únicament hem de fer clic al seu damunt. D'aquesta manera ja podrem arrossegar l'autoforma fins al lloc on més ens convingui. De fet, si tenim diferents autoformes, podem tractar-les com una sola i seleccionar-les totes alhora. Per fer-ho, farem clic a les diferents autoformes mentre mantenem la tecla majúscula premuda. D'aquesta manera se'n seleccionen totes les autoformes i podem tractar-les com si fos una de sola. No obstant, quan deixem de seleccionar aquestes autoformes, novament cadascuna continuarà de forma individualitzada. De fet, el que podem fer és agrupar totes les autoformes de manera que es comportin com si fos una sola. Anem a veure-ho. Per fer-ho, primer haurem de seleccionar totes les autoformes. Per tant, premem la tecla majúscula i anem fent clic al damunt d'elles. I un cop tenim les autoformes seleccionades, obrim el menú de context, seleccionem l'opció Agrupa i novament Agrupa. D'aquesta manera hem agrupat les tres autoformes amb una. Si deseleccionem les autoformes i les tornem a seleccionar, veiem que efectivament es comporta com una única autoforma. En el cas que vulguem revertir aquesta situació, doncs senzillament haurem de seleccionar l'agrupació d'autoformes, tornar a obrir el menú de context, adreçar-nos a Agrupa i en aquest cas triar l'opció Desagrupa. I novament tornarem a tenir les autoformes de forma individualitzada. I això és tot.